Mireu una coseta abans de començar. És només com a recordatori, val? Jo, la meva cisa, des de sobre de l'espatlla, centre de l'espatlla, fins al centre, sota l'aixella, fa 19, així com molt just, val? Si m'ajusto molt bé la cinta mètrica, serien 19 centímetres. Llavors, jo què he fet? Jo he afegit més, perquè si no em quedaria apretada la màniga sota de l'aixella. Hem de donar holgura, val? O ja calculeu els centímetres que necessiteu de cisa comptant això, o ho ajusteu bé i llavors hi afegiu uns centímetres. Penseu que això, com si cadascuna s'està fent el jersei per una mateixa o per un mateix, com ho podeu anar provant, és fàcil i sempre, ja us dic, fent i desfent s'aprèn, val? Només és això. I jo, per exemple, he necessitat 28 voltes, val? 28 voltes amb augments, que ara ja parem els augments quan comencem aquestes voltes del cos, sí? Doncs ja està, només volia recordar això. Molt bé, ara ja començarem la volta sense augments des d'aquí. Per començar, el que fem és, després de l'última cadeneta en l'aire que hem fet aquí, ens en anem al centre, a veure si es veu bé, ens anem enrere, ens anem al centre de l'augment que havíem fet, on hi ha les dues cadenetes, i fem un punt ras. Aquí ja ho podeu marcar, qui vulgui, amb un marcador, que serà l'inici de la nostra volta. Heu de marcar, aquí farem dues cadenetes i 3. Dues són l'alçada de mig punt alt, perquè treballarem sempre amb mig punt alt, i la cadeneta de separació que hem fet sempre. Llavors ara ens en anem ja al forat d'aquí i continuarem fent el mateix treball que hem fet fins ara, que si us en recordeu és un mig punt alt no el tanco, dos mig punts alts i els tanco els dos junts i faig una cadeneta de separació. Torno, me'n vaig una altra vegada al forat aquest d'aquí, que és el de la cadeneta de separació, entro amb un mig punt alt que no tanco, torno a agafar vaga per fer un altre mig punt alt i ara que tinc totes les vagues en el gatxet, ho tanco tot junt. Ui, que se m'ha obert la llana. Espereu. Aquí. Torno, cadeneta de separació i me'n vaig al següent. I així hem de continuar fins a arribar a l'altra cantonada, que seria aquesta d'aquí. Val? Així que continuaré teixint, perquè això ja us ho sabeu de memòria, i quan arribi a l'altra cantonada us explico què s'ha de fer. I se m'enganxa la llaneta. Bueno, fins ara. Val, estic arribant ja gairebé a la cantonada. Em falta aquest punt d'aquí. I veieu, ja estic aquí a la cantonada. Aquí a la cantonada faré el mateix que he fet a tots els punts, perquè recordeu, ara ja no estem fent augments. Faig dos mig punts alts tancats junts. Ara he de fer l'exercici d'anar a ajuntar-ho amb aquesta cisa d'aquí per continuar treballant i que això quedi aquí al forat de la màniga. Val? Com us he dit, jo, en el meu cas, hi afegiré 4 punts. Recordeu que heu d'afegir sempre de 2 en 2 perquè el nostre
dibuix de punts requereix que siguin múltiples de 2, perquè fem un grup de 2 mig punts alts tancats junts més una cadeneta. Per tant, necessitem sempre que vagin de 2 en 2. Jo en posaré 4, hi haurà qui necessitarà 6, hi haurà qui necessitarà 8, en funció també del seu contorn de pit. Vale? Llavors, ara farem aquest és el grup de 2 mig punts alts amb la seva cadeneta. Aquesta seria la que en tot cas ara quan vinguéssim cap aquí ens saltaríem. Llavors faríem 1, 2, 3 i 4. Sí? Llavors aquesta me la saltaré, aquí faré punt, aquesta me la saltaré, faré punt i aquesta me la saltaré. Per tant, aquí, això és quan vingui teixint en rodó, que ja ho veureu. Llavors ara, aquí junto la meva màniga. Com? Doncs ho faré fent els 2 mig punts als tancats junts que toquen aquí. Aquest és el punt d'augment de la cisa i jo vaig al centre de les 2 cadenetes i faig el meu grup de 2 mig punts alts tancats junts. Espereu, ho torno a repetir perquè entre que no vull donar-li cop a la càmera, vull que ho veieu bé. Això és un xou. 1 i 2. Faig coses rares, tinc una postura una mica estranya, llavors no puc teixir. Bé, se m'ha tornat a obrir. Torno, vinga. Diuen que la tercera va la vençuda. Entro. Que veieu que és el que té l'alpaca, que a mi m'agrada molt, però també és filosa. I llavors té aquesta capa de llana en forma de filets. Val. Ara ja he fet el meu grup de 2 i la meva cadeneta. Això ja ho he juntat. Sí, això és la meva màniga i la meva cisa. Ara ja vaig a teixir per l'altre costat. Vale? Veieu? Ara vaig a teixir aquest tros d'aquí i juntaré al final aquest d'aquí amb l'inici de la volta que el tinc aquí. Molt bé, doncs ara es tracta de continuar fent una altra vegada el mateix. Tota aquesta part d'aquí seran els 2 mig punts alts tancats junts, seguits d'una cadeneta. I quan arribem a l'altra punta, tornarem a fer les 4 cadenetes de separació per juntar-ho amb l'altra cisa i donar l'espai a la màniga i tenir el cos ja tancat. Estic arribant ja a l'altre costat, en l'altre punt de cisa. Faig l'últim punt abans, els últims 2 punts abans d'entrar aquí, a la cisa. Vale? Doncs vinga, vaig aquí, faig el grup dels 2 mig punts als tancats junts seguits d'una cadeneta i les 4 cadenetes de separació. 1, 2, 3, 4. Val? I ara vaig a buscar l'altre costat. Que si us en recordeu, aquí vosaltres tindreu un marcador que us l'heu posat, que és on hem fet el punt ras que hem fet en el punt de darrere, amb més les 3 cadenetes. Nosaltres ara el que farem és anirem aquí, farem 1 i 2 mig punts alts, posarem el ganxet abraçant les cadenetes per aquí i per aquí és per on tancarem el nostre grup de 2 mig punts alts. Per què ho faig així? Perquè així, si us fixeu,
no es veu un inici i un final de volta. Es queda com un punt, com un grup de punts més. Sí? I queda més curiós. Val. Doncs aquí tornarem a fer el mateix. Tornarem a pujar amb 3 cadenetes, que són les 2 del mig punt alt més la cadeneta de separació, i anirem a treballar aquí un mig punt alt. 2 mig punts alts tancats junts. Això ens anirà quedant a la part de sota del nostre braç i per la part del darrere. Sí? Sempre queda una mica més raret, ja us ho dic, als inicis, però mirarem de fer-ho així. Sí. A veure. Llavors ara simplement hem de continuar treballant tota la volta, fins que arribem aquí, val? Que serà la primera part de sota de sisè, on farem un grup de 2 mig punts alts tancats junts, més una cadeneta, saltarem aquesta, farem un grup aquí, saltarem aquesta, farem un altre grup aquí, saltarem aquesta última i ens anirem ja aquí. I continuarem donant tota la volta fins que arribem a aquest grup d'aquí de cadenetes, on tornarem a fer el mateix. Aquesta ens la saltarem perquè és la que fa el foradet, teixirem dintre d'aquesta cadeneta 2 mig punts alts tancats junts, la saltarem la següent, aquí 2 mig punts alts tancats junts, saltarem la següent i ens anirem ja a tancar la volta. Sí? Que encara estic veient si serà un tancament de volta o continuarem teixint en rodó, que crec que és el que farem, perquè no es vegi cap costura. Veieu el que us deia? Que vaig fluint, perquè abans us deia que aquí aniria quedant a l'inici, però igual no faig ni inici ni final, que quedi tot com una peça sola. Ara ho veiem. Continuem teixint, com ja sabem, 2 mig punts alts tancats junts, més la cadeneta, fins a arribar a l'altre extrem. Val, aquí estic arribant, veieu, en aquest punt, aquí faig el grup de 2 més la cadeneta, llavors m'he de saltar aquest i he d'anar en aquest d'aquí. Aquesta cadeneta la salto, vaig a aquesta, entro, tal qual, per aquí davant mateix, i faig el meu grup de 2 mig punts alts seguits d'una cadeneta. Salto aquesta i me'n vaig a aquesta d'aquí i entro, faig el meu grup de 2 mig punts alts seguits d'una cadeneta i ara ja em salto el punt aquest d'aquí i me'n vaig aquí on ja torno a estar a la part davantera del cos. Recordeu, comencem per la part del darrere, fem tot el darrere i ara ja hem fet sisa i li dono la volta per continuar treballant per l'altre costat. Falta aquí la cadeneta i continuarem treballant fent el mateix exercici fins que arribem a l'altre costat. No està arribant a l'altre costat i així d'aquesta manera finalitzarem la volta, que ja és la que ens dona la base definitiva per continuar teixint, tot igual. A veure, el grup de 2, la cadeneta, ens anem a aquesta d'aquí, que és on farem el nostre grup de 2 mig punts alts tancats junts amb una cadeneta. Tornem-hi, me'n vaig
aquesta la salto, la següent. Sempre ha d'haver-hi una cadeneta de separació. I ara faig la meva cadeneta de separació. Aquest ja és el punt, doncs me'n vaig aquí. Recordeu, aquí és l'inici de la volta, que tinc les 3 cadenetes, els 2 mig punts alts aquí a la cissa. Doncs el que farem és, aquí directament farem 2 mig punts alts tancats junts, més una cadeneta, i això ja ho marcarem com inici i final de volta. Mireu, aquí posarem un marcador, i cada vegada que passem per aquí traurem el marcador i el tornarem a posar en un punt dels que quedi aquí. És per saber que aquí comença i acaba la nostra volta. I estem just a sota de la cissa. I ja no hi haurà costura, no es veurà cap mena de costura, perquè l'únic que farem serà continuar treballant, teixint en rodó, sense aixecar més grups de 2 cadenetes per marcar un mig punt alt. Sí? Llavors, mireu. Ui, hi ha una criatura que plora per aquí, pel barri. Jo estava sentint els ocellets, ara fa un moment i ara sento un criu plorar. A veure, mireu, que em despisto, que estàvem aquí. I llavors, continuarem donant la volta, tornarem a arribar en aquest punt d'aquí, i quan arribem aquí, farem la nostra feina, farem el nostre grup de 2 mig punts alts tancats junts aquí, i continuarem teixint. I així totes les voltes que calguin. Simplement recordeu anar posant i traient el marcador per recordar que aquest és l'inici i el final. Doncs jo continuaré ara teixint en rodó i ja veuré a veure en quin punt faig els meus augments i us ho explico. Recordeu que si ho esteu teixint per vosaltres teniu que tenir idea, evidentment, de les mides que necessiteu per el tema de la llana, etc., però que és molt fàcil perquè només us ho heu d'anar provant conforme aneu teixint i així anireu veient cap on heu d'anar. Si esteu teixint per un altre, sí que necessiteu exactament les mides per poder anar augmentant o disminuint punts allà on calgui. Si esteu teixint per una criatura, us recomano, per experiència, sempre fer les peces una mica més grans, que així els hi duren una miqueta més. Jo en tinc 2 que ja van creixent i bé, sempre els he fet les peces una miqueta més grans. La primera la vaig fer justa, per això us ho dic. Vinga, continuaré teixint en rodó, vosaltres igual, i ja mireu, ja he arribat teixint a sota del pit. És que no m'entra tot dintre de la càmera, però aquí teniu una màniga, hem anat teixint en rodó tota aquesta part d'aquí. Si us en recordeu, aquí és on havíem fet les cadenetes. Aquesta és la part de darrere, on tinc el marcador posat. La part del davant la tinc teixida, perquè ja he fet tota aquesta volta, i llavors ara em queda teixir tot això d'aquí, fins a arribar aquí, sota la màniga, sota la cissa, on està el marcador. Teixiré aquest tros i començaré ja a fer els meus augments, perquè recordeu que jo volia que el jersei em fes una mica de campaneta. Aquí tot, em queda, aquesta part d'aquí em queda completament ajustada al pit. A veure, seria així, el coll, torno a recordar. Sé que em repeteixo, però prefereixo repetir que no quedar-me curta. Sí? El coll, la cisa, la màniga que acabarem després,
i la part ja de contorn de pit, tant del davant com del darrere. Vaig a acabar fins al marcador i us ensenyo. Estic arribant al marcador, que és aquest d'aquí, faig la cadeneta i faré, a veure, vaig a mirar sota cisa, espereu, vull que ho veieu bé, vale? Recordeu, aquest és l'espai de la màniga, aquí estan les 4 cadenetes que hem fet i això seria el lateral del nostre cos, sí? Aquesta part d'aquí. Llavors, just aquí on està el marcador, que és al centre de la cisa, si us fixeu, hi ha aquests 3 espais aquí, 2, 3, doncs coincidint amb aquest d'aquí, en el centre, tinc posat el marcador. Aquí faré un augment, ja, en aquesta volta. Llavors, jo el que faré serà anar provant-me el jersei per saber quina quantitat d'augments necessito fer. Doncs deia que aquí és on farem el primer augment. Com el fem? Doncs fem 1, 2 mig punts alts tancats junts, que és el que fem habitualment, una cadeneta i en el mateix espai en faré un altre grup. 1, i 2. Això em genera el primer augment. Per què? Espereu que falta la cadeneta, que és el grup que toca. Perquè mireu aquí, en aquest espai d'aquí, he fet el grup de 2 mig punts alts, una cadeneta de separació, 2 mig punts alts, una cadeneta. Per tant, aquí he generat un punt nou a la següent volta, en aquest espai d'aquí. Haurem de fer el mateix quan arribem a l'altra cisa, que està aquí. Sí? En l'altra màniga, en l'altra cisa, en el mateix punt, val? Us busqueu el que és el centre i en el punt central el que haureu de fer és un altre augment. Continuarem teixint una o 2 voltes més i tornarem a fer augment. Jo no sé quina quantitat d'augments encara faré, perquè ja us dic que vaig improvisant el jersei. Llavors, una vegada els vagi fent, jo us dic, doncs mira, he fet els augments a la volta 29, a la 31, on calgui. Jo us ho diré, on he fet els augments. I hi haurà un moment en què deixem de fer augments per acabar de teixir el jersei i ja està. Les mànigues també tinc intenció de fer-les així acabades com a campanades i una miqueta llargues. Però ja sabeu, no sé com acabarà l'aventura. De totes maneres, sí, aquest tutorial us serveix per fer-vos el vostre propi jersei, perquè ja sabeu, podeu anar fluint. Vaig a fer tota la volta fins a arribar a l'altre lateral sota cisa, on faré l'altre augment i continuaré teixint i així podeu veure com evoluciona. Doncs això, teixeixo i us ensenyo. Estic arribant a l'altre extrem, a l'altre lateral, aquest era el primer on he fet l'augment. Estic fent aquí tota la part del darrere del jersei i ara arribo a l'altra cisa, màniga, recordeu, aquí tinc la màniga i això és la part del lateral. Espereu que la poso així perquè es vegi. Aquí busquem el centre, anem a mirar, mireu. Aquí a la cisa teníem 1, 2, 3 foradets, 1, 2, 3, aquest és el central. Doncs aquest punt d'aquí sempre va sent el centre de la nostra cisa. Serà aquí on faré l'augment.
Una cosa que m'he oblidat abans de dir-vos és que un cop fet l'augment posem un marcador en el centre de l'augment, que és el centre de la nostra cisa. I el punt on després anirem fent la resta d'augments. Per això haurem d'anar movent el marcador. El marcador d'inici i de sota 6 el tinc de color groc i aquest el posaré en color carbassa. I a veure, ho repeteixo perquè estava parlant i no he comentat que estava fent l'augment. Torno a fer l'augment, Mireu, agafo vagues per fer mig punt alt, no el tanco, torno a agafar vaga i ara els tanco els dos mig punts alts junts. Faig una cadeneta, torno a agafar vaga, torno a entrar al mateix espai, torno a agafar vaga i ara torno a tancar dos mig punts alts junts. Aquest zit aquí, tinc l'ut passejant-se. Crec que m'està dient que ja té gana. Però com sempre té gana. A veure, doncs aquí teniu l'augment. Sí? S'ha quedat aquí, espatxorrat al meu costat, a terra. Llavors, ara continuaríem fent dos mig punts alts, els tanco i la cadeneta. I això continuem fent fins l'altre extrem on hem fet el primer augment. I així continuarem donant voltes fent créixer el nostre jersei. El que us he dit abans, que ja us diré. Mireu, aquí jo el que sí que us puc dir és que de pit he necessitat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 voltes, 17. 17 voltes i després he començat 17 voltes i he començat a fer els augments. Eren fins a sota de la cisa, sobre del pit eren 28 i després ja sense augments faig 17. I a partir d'ara el que faré serà que això vagi fent campaneta i al llarg doncs serà el que ja us dic, el que més m'agradi quan m'aprovi. Faré fotos perquè veieu com queda la peça, val? I conforme vagi creixent us ensenyo. Sí? Però, ara ja la cosa és bastant senzilla. La idea d'aquest tutorial era donar-vos eines perquè vosaltres poguéssiu fer-vos el vostre propi jersei veient que anant improvisant podeu treure'n molt profit també. Continuo d'aquí a uns dies o unes hores, no ho sé, depèn de si em poso a teixir ara mateix tot això o no, val? Un petonet. Mireu, ja tinc el meu jersei super llarg. A veure, jo me l'he fet llarg perquè, bé, sempre passo fred, sobretot a la part de les lumbars. Llavors me l'he fet llarg, me l'he fet amb la forma de campaneta, i us explico. El moment en què he començat realment a fer els augments és exactament a la cintura. És a dir, en comptes de fer-ho sota pit, vaig desfer aquella volta i vaig començar a fer els augments a la cintura. Per què? Doncs bàsicament perquè no m'agradava que em quedés acampanat des de tan amunt. Val? M'agrada més des de la cintura. Això podeu provar vosaltres com us agrada més. Si fer-ho just quan acabeu de teixir sota pit ja fer la campaneta o des de la cintura. També depèn de les formes que tinguem cadascuna, no? O cadascú. Llavors, vaig començar finalment a la volta 29, és a dir, a partir d'aquí,
que és on vaig juntar les cises, vaig fer 29 voltes i vaig començar els augments. Us ensenyo, us posaré tal qual es va teixint, que ja sabeu que aquesta part és la part de baix. Tinc posats els marcadors. Llavors, això és de sota aixella, vale? I anem tirant, i jo en el punt, a la volta 29, vaig fer el meu primer augment, que el tinc aquí. Si veieu, espera que agafo el gatxet, aquí hi ha un augment, continuo teixint, augment, continuo teixint, aquí hi ha un altre augment, i així he anat fent. He fet 3 voltes sense augment, una volta amb augment. L'augment sempre he fet a la part dels laterals del cos. Val? Estic ja a la meva última volta, que, mireu, és que a més se m'ha acabat just el cabdell. I on soc? Aquí. Aquí hi ha un augment. Sí? Llavors tinc una i 2 voltes. Llavors ara hauré de fer, el meu inici és el marcador groc. Perdoneu, groc és inici i final de volta. Llavors, aquí tinc l'augment, tinc 2 voltes, he de fer la tercera i encara igual li faig l'última amb augment. Mireu, he d'enganxar ara, he d'unir ara un fil nou. Crec que és interessant que us ho expliqui també, perquè hi ha teixits en els quals podem utilitzar per unir els fils el mètode, crec que se li diu el mètode alemany, que és cardar una llana amb l'altra, així, de manera que s'ajuntin. Però per això primer hem de desfilar un tros, desfilar l'altre, perquè no ens agafi gruixos. Llavors, per exemple, si aquesta té 3 caps, doncs deixem aquí 2, i de la peça nova en deixem només un. Els cardem junts i ja no cal que fem nusos ni esborant regruixos, i queda bé. Però han de ser fibres que siguin llanes, alpaques, barreges de llanes amb alpaques, perquè amb altres fibres no us servirà aquest mètode. Ha de ser filós i, bueno, ara us ensenyo com es fa. Mireu. A veure, per exemple, desfaré una mica aquí. Així és com he anat unint jo totes les peces del jersei. D'aquesta part d'aquí trauré un tros de fil. Heu de trencar, Val? No han de quedar talls bonics, perquè si no, no s'ajuntarà bé. Val? S'ha d'enredar. Llavors el que faig, les que em queden aquí, és obrir-les, per després poder ficar la cabella del cabdell. Val. Deixo aquestes obertes, agafo cabdell nou, i aquí faig el mateix. Aquí hem deixat 2 fils, aquí en deixarem 1, perquè si no ens faria un regruix molt raro. Tot i així ens el farà. Llavors ara el que fem és trencar 2. Recordeu, ha de ser trencat, no tallat, si no, no quedarà bé. I ara juntem. Obrim aquí, juntem aquest fil aquí. Heu de tenir les mans netes. És important. Vale? Jo quan estic treballant amb les peces tinc la mania de sempre rentar-me molt les mans, però quan aneu a fer això, les mans netes, perquè realment pugueu unir la peça. Val? Llavors ara simplement es tracta de que poseu la peça aquí i li doneu escalfor. Perquè quedi tot ben enredadet.
evidentment no us quedarà el fil enroscadet bonic, igual que et ve de la peça mare, però una vegada ho teixiu pràcticament ni es veu, i menys amb tons així que són una mica jaspejats. Val, doncs ara ja, si us fixeu, estiro i això ja no sobra. Sentiu? Val. Sentiu això, suposo, i a més les obres que estan fent per aquí. Val, doncs ara la qüestió seria continuar teixint, fent els 2 mig punts alts tancats junts seguits d'una cadeneta tota la volta. Mireu, ara ja estic agafant el tros. El veieu? Sí, que pot ser que quedi una miqueta més gruixudet, però és que ni es nota. I menys en la peça tota gran queda aquest punt com... Bueno, és com un gra de sorra a la platja. Llavors, jo el que faré és... Continuaré donant la volta al jersei fins a acabar l'última volta i tornaré a repetir com fer l'augment, val? Ara us ho ensenyo. Mireu, torno a estar al punt d'inici, que és el lateral on tinc el marcador de color groc. Jo ho he diferenciat així, lateral d'inici en color groc i l'altre lateral el tinc en color taronja, crec. Llavors, torno a estar arribant, faig el meu mig punt alt, 2 mig punts alts tancats junts, seguits d'una cadeneta, i ja arribo en aquest espai d'aquí, que és on he de fer augment. Jo el faig ara perquè vosaltres el veieu, val? Jo ja el jersei, per mi, la meva llargada ja l'he donat per acabada. Jo els augments, com us he dit abans, era volta d'augment i 3 sense, mireu. Aquí tinc l'augment, és aquesta V d'aquí, espereu que trequen. Aquí tinc l'augment i llavors tinc 1, 2 i 3 voltes acabades, que és aquesta d'aquí. Començava aquí i acaba aquí. Torno aquí. Vaig a fer un augment per recordar-vos com es feia. Fem el punt que estem utilitzant, que són 2 mig punts alts tancats junts, una cadeneta i llavors en el mateix espai tornem a fer un altre grup de 2 mig punts alts tancats junts, seguits d'una cadeneta. I llavors ara ja aniríem al següent espai. I en aquest d'aquí és on posaríem el marcador per senyalitzar el nostre inici i final de volta. El ficaríem entremig dels 2 punts que hem fet d'augment, aquí al centre. Val? Això ara ens oblidem. Llavors, acabat del jersei. Jo no sé si el deixaré així tal qual, que m'agrada, o potser el que faig és, igual que he fet en el coll, que vaig començar-lo mig punt, doncs a cada punt, mireu, cada punt per mi és o cadeneta, que és aquesta d'aquí, o el punt que dibuixa, cadeneta, o el punt que dibuixa els 2 mig punts alts tancats junts. Llavors el que faré, en cas de que ho acabi en mig punt alt, a cada punt o a cada cadeneta, aquí també ho pico a la cadeneta, no en el forat, ara ja és en el punt. Vaig lenta perquè vull que ho veieu, llavors és com que se m'enreda més el fil. Val? Aquí aniríem fent aquest dibuix. Espereu, a veure si ara es veu una miqueta millor. Tot el punt i faig el mig punt. I això ho aniríem picant
dels punts, sigui punt o sigui cadeneta, Ja tinc una màniga acabada. Val? És la màniga esquerra. Això és la part del darrere. És la màniga esquerra. L'he acabat tota amb mig punt alt per fer-li el dibuixet. Ara després s'hauran d'amagar els fils sobrants. Si veieu, té aquesta forma així acampanadeta. Vale? Ara anem a fer l'altra màniga. S'agafa per aquesta part d'aquí sota. Es comença agafant per la part de les 6. És a dir, nosaltres hem d'anar a buscar la màniga. Aquí tinc la màniga. Aquí tinc la part de sota de l'aixella. Aquí tinc el lateral. Tot això d'aquí és el lateral i nosaltres anirem a enganxar en aquest punt d'aquí. Ara us ho explico. Val, mireu. Això és la màniga i en aquesta part d'aquí tenim la part de sota l'aixella. Això és la cisa del davant, que com podeu veure és on estan la part que hem anat fent els augments. Val? Aquí no picarem res, perquè és cisa. I aquesta és la cisa del darrere, on estan tots els augments. Aquí tampoc picarem. Això vol dir que si salto el forat aquest de la cisa, a mi em queden en el jersei, em queda 1, 2, 3, 4 i 5 espais, perquè això seria ja cisa. Aquí no picarem mai. Doncs després d'aquí de la cisa entrarem en el punt número 1 i aquí és on enganxarem el nostre fil. Agafem el fil del cabdell i introduïm el ganxet en el punt aquest que us estic dient, que això és cisa, aquí no, va aquí, en aquest forat aquí. I farem, enganxant el fil, farem 2 cadenetes. Després d'aquestes 2 cadenetes farem un mig punt. Fem una cadeneta i ens en anem en aquests 3 punts que ens queden aquí. Aquests 3 d'aquí del centre, 1, 2, 3, que són just els de sota de l'aixella, el que farem serà fer una disminució triple, és a dir, convertirem aquests 3 punts en un. Com? Doncs mira, agafo vaga i faig com si anés a fer un mig punt alt, però no el faig. Torno a agafar vaga, entro al següent forat i ara torno a agafar vaga i entro en el següent. Això són 3 mig punts que no hem acabat i ara el que fem és tancar-los tots alhora. Hem de procurar que ens quedin molt juntets. Llavors tenim l'inici, aquest fil després l'utilitzarem i hi ha la disminució de 3 punts que l'hem deixat en un. Fem la cadeneta i a continuació treballem aquest punt d'aquí. A veure, ho enfocaré. A veure si es pot veure bé, que és el que m'interessa. Això recordeu que és el forat de la cisa, que aquí no ens hi ficarem en cap moment. Ens fiquem en aquest d'aquí. Després de la cadeneta que hem fet, fem el nostre mig punt alt, no el tanquem, agafem un altre mig punt alt i ara ja els tanquem els 2 junts. Ara de què es tracta? Es tracta de fer tota la volta a la màniga, fent els 2 mig punts alts tancats junts, seguits d'una cadeneta, que és el punt que ja coneixeu, que és el que hem fet servir a tot el jersei, fins que arribem en aquest punt d'aquí. Aquest punt que és just el d'abans de la cisa. Arribarem en aquest punt d'aquí, farem el nostre grup de 2 mig punts alts tancats junts, no farem cadeneta i ja
ens anirem en aquest forat d'aquí. Això és perquè aquesta zona d'aquí ens quedi ben tancada. Per això m'estalviaré una cadeneta, perquè si no aquesta zona d'aquí queda una mica més oberta. I aquest fil sobrant de l'inici l'utilitzarem per deixar això més tancat. Val? Doncs llavors es tracta de que aneu fent la vostra volta, saltem això de les 6, aquí no treballem, ens en anem aquí, per això hem d'ajuntar molt bé el punt perquè no quedi raret. Val? I cadeneta. Ara, 2 mig punts alts en el següent. Els tanquem junts. Cadeneta. Perdoneu que ha saltat una alarma del mòbil i feia molt de soroll. Val. Doncs res, es tracta d'acabar la volta. Us veig a l'altre extrem. Només un recordatori. Poseu un marcador just al centre on heu fet la disminució. És a dir, aquí havia començat la peça amb les dues cadenetes i el mig punt, és aquesta part d'aquí, cadeneta, llavors aquí tenim la disminució, que són 1, 2 i 3 mig punts alts, tancats junts, un picat a cada forat. Aquí hi poso un marcador per recordar que aquest és el centre de la meva cisa, perquè el centre de la cisa són aquests 3 punts d'aquí, no és aquí on hem començat abans, que hem començat en el lateral, perquè així després tot queda millor, però el centre és aquest. He acabat de fer tota la volta. Llavors, em queda aquí fer, en aquest espai d'aquí, em queda encara un grupet pendent, que el faig, i seguit de la seva cadeneta, que no, la cadeneta no, perquè aquesta cadeneta aquí no toca. És aquell moment en què no faig cadeneta perquè m'interessa que això quedi molt tancat. Per què? Perquè aquí a la cisa no treballarem. Vale? Veieu, aquest és l'augment de 6, aquest forat és aquell que hem dit que no treballaríem mai, mai, mai. Aquest d'aquí ja està treballat, perquè és l'inici de la volta. Està aquest grupet d'aquí, que eren les 2 cadenetes i el mig punt alt que els hem fet aquí. Doncs ara jo directament d'aquí agafo vaga i m'aniré en aquest espai d'aquí i faré disminució. Aquí acabo de treure el marcador i això era la disminució que hem fet abans de 3 mig punts alts tancats junts de l'inici de la volta anterior. Doncs jo ara el que faré aquí és una disminució. Picaré en aquest forat d'aquí com si anés a fer un mig punt alt, però no el tancaré. Tornaré a agafar vaga, picaré aquí per fer mig punt alt i llavors els tancaré els dos junts. Val? A veure, som-hi. Agafo vaga. Entro en aquest punt. Ho deixo tot així com molt juntet perquè no em quedi obert, perquè estic aquí fent una mini trampeta. Sí? Estic començant a teixir sense fer costura. Estic fent la volta directament. I me'n vaig aquest d'aquí, agafo vaga, me'n vaig aquest d'aquí, també ho ajunto molt perquè tot em quedi molt juntet, i ara els tanco tots alhora. Si us fixeu, aquest espai d'aquí queda més gran. No us amoïneu, perquè després nosaltres, amb el fil sobrant de l'inici, que és el que us comentava abans, farem un tancat aquí i no sobra res. Però m'interessa que sigui així, perquè així no hem d'estar fent costura, que després sempre queda com en diagonal i, bueno, a mi no m'agrada. Si la puc evitar, l'evito. Llavors ara ja continuem amb normalitat, faig la cadeneta i ja a cada foradet que em trobi faig els dos mig punts alts tancats junts seguits d'una cadeneta. I ara la cadeneta ja és sempre. Encara que arribem aquí al final, la cadeneta ja és perquè estem teixint en rodó. La següent volta també serà amb disminució. De fet, a veure, deixeu-me mirar, perquè tinc aquí per els apunts. I és són 5 voltes que fem fent aquesta disminució. Val? És a dir, aquesta era la que hem fet 3, aquí fem
una disminució normal, que són 2, els convertim en 1, i encara ens quedaran 3 voltes més amb disminució, és a dir, tindrem la primera, segona i 3 més. Val? Vaig a fer-les i continuem. Procuraré parar una altra vegada aquí, si no m'oblido, per tornar-vos a mostrar com fer la disminució, que no se'ns... Bueno, que quedi més clar, val? D'acord, torno a arribar. Estic arribant en aquest punt d'aquí, que és on està la disminució, que me l'he marcat, que és al centre del lateral, sota l'aixella. Faig aquest d'aquí, que el tinc pendent. Faig la meva cadeneta de separació, llavors trauré el marcador, i en aquest punt d'aquí és on jo marco el meu inici de volta. Aquí faig la disminució, ves? Agafo i no tanco, torno a agafar vaga, em fico el següent punt i aquí els tanco 2 alhora. Recordeu que tot quedi molt juntet. Faig la meva cadeneta, torno a posar el marcador aquí i ja ho tenim. Tothom sembla que és de reclamant. Tinc l'Ult aquí reclamant-me que li posi el menjar. Tinc gent que estan d'obres aquí i no sé si ho sentiu molt o no, però bueno. Ja anem a teixir els següents punts. Crec que ara ja li podeu conèixer la veu a l'Ult. Aquest és ell. Val, doncs ja ho tenim i ara ja continuem donant voltes i així hem de fer fins 6 voltes, és a dir, la primera disminució, segona disminució, tercera disminució, perdoneu, no, 5, quarta i cinquena disminució i després ja no hi haurà disminucions. Us ho ensenyo, val? Jo ara vaig a fer les que em falten de disminució i continuem. Mireu, aquesta és la meva última volta de disminució, és la que començo ara, i he fet la disminució aquí. Llavors el que he fet ha sigut marcar aquesta disminució en color groc. Aquest marcador ja no el trauré d'aquí, perquè a partir d'aquí hauré de comptar les voltes de màniga. En el meu cas, la meva màniga, des d'aquí fins al puny, té 46 voltes. Comptant que després faig uns augments per fer que acabi en forma de campaneta. Val? És a dir, des d'aquest marcador fins que torni a fer els meus augments, jo hauré de comptar 46 voltes sense augments. Vosaltres, depèn, podeu anar provant i jo el que he fet ha sigut que la meva màniga arribés fins al canell, sense augments, i després ja li he fet, si no recordo malament, són 4 voltes més, però ja us ho aniré. Com anem fent la màniga juntes, ja us ho aniré explicant. I aquest marcador d'aquí, bàsicament, em serveix per això, per saber les voltes que he de fer abans de fer els augments perquè les dues mànigues siguin iguals. Les voltes, cada volta jo l'aniré marcant amb un marcador d'un altre color que el tinc per aquí, que és el que utilitzava abans, que és el de color taronja. Val? I així podré anar comptant voltes i sabré inicis i finals. Tot i que aquí, recordeu, haureu d'anar mirant ben bé on posar el marcador, perquè com estem treballant sense pujar costura, el punt d'inici va quedant com enrere. Llavors vosaltres el que heu de fer simplement és avançar-lo. Jo el que faig és avançar-lo. Em vaig fixant que em quedi aquí centrat i el vaig avançant allà exactament on toca. És fàcil perquè el dibuix que fa aquest patró permet que dibuixeu una línia recta. Val? I veieu exactament on posar el marcador perquè us quedi com si fos en una costura sense haver-hi costura. Val? Jo és això el que vaig fent, perquè si no arribarà un punt que us trobareu que la volta la teniu aquí i en canvi aquest groc el teniu aquí. Vosaltres el que heu de fer és intentar aneu mirant, llavors cada X voltes aneu tornant a posar el marcador més endavant. Vale? No passa res perquè tingui més punts. La màniga queda superbé. Val? Deixo això aquí i ara ja aquesta és la meva última volta, com us he dit, la que inicio ara de disminució i després ja teixiré sense disminucions. A cada forat
faré 2 mig punts als tancats junts seguits d'una cadeneta. Una coseta, que si no m'oblido i se'm van acudint coses i tot i que les tinc apuntades no... Bueno, això, que m'oblido. Per què faig aquestes disminucions aquí a la cisa? Important explicar-vos-ho, perquè potser jo he necessitat només 5 voltes de disminucions, però algú altre pot necessitar més. El que m'interessa és que la màniga a la part de dalt em quedi ajustada. Sabeu que la part de dalt del braç és la part més ampla que tenim, no? La part més grossa. Doncs jo aquí el que necessito és que la màniga em quedi el màxim ajustat possible, perquè a mi m'agrada així. Llavors, ja aquesta amplada serà la que em servirà per tot el braç. Aquí, evidentment, com tinc el braç més estret, la màniga quedarà més ampla, que és el que vull aconseguir. I ja un cop arribo al canell el que vull fer és que tingui la forma aquella que us deia més acampanada, més oberta. Llavors, insisteixo, aquestes disminucions d'aquí pot ser, amb talles més grans, potser necessiteu més voltes de disminució. Aneu provant fins que la màniga s'acomodi perfectament al vostre braç. O vosaltres podeu dir, no, mira, a mi que la màniga em vingui més ajustada no m'agrada, la deixo més ampla, doncs menys disminucions. Però això ho heu d'anar provant vosaltres. Recordeu que aquest vídeo tutorial només és una ajuda perquè vosaltres us pugueu llançar a fer-vos el vostre propi jersei. Per tant, i fent i desfent, l'aprenent. Vale? Jo desfaig moltes vegades i torno a fer. Vale? Vinga. Ja he fet totes les voltes que em toquen a mi perquè m'arribi la màniga fins al canell. Aquí tinc marcada l'última volta d'augment, de disminució, perdoneu, i després, per mi, perquè m'arribés fins al canell, he tingut que fer 46 voltes. Aquí tinc el marcador carbassa per anar marcant el centre, me l'havia ficat aquí, que era la volta 40, per saber que me'n quedaven 6. I a partir d'ara, en aquesta volta que ve, és on faré els augments perquè la màniga em faci la forma de campaneta. Com ho faré? En el meu cas, l'amplada de la meva màniga té 35 forats. Els foradets aquests no fem els grups de 2 mig punts alts tancats junts. En tinc 35. He dividit aquests 35 en 4 i em donava que la mitja eren 8,75. És a dir, que cada 8,75 hauria de tenir un augment. Doncs llavors el que jo faré serà fer 8 punts normals i en el que fa 9 faré un augment. Acabaré en augment, no començaré amb augment, acabaré amb l'augment. Llavors, si us sembla, comencem. Ara em marcaré el primer punt per saber què és el primer que faig. Que és aquest d'aquí. El marcaré. Li posaré el marcador. Així sí que aquest és el primer. I ara en faré 7 grups més, que són els 2 mig punts als tancats junts seguits d'una cadeneta. Per tant, porto 2 i 8 seguit d'una cadeneta. Doncs aquest, que és el que fa 9, és on farem l'augment. Farem mig punt alt no el tanco, un altre mig punt alt, que ara els tanco els dos junts, faig la cadeneta i un altre mig punt alt que no tanco amb un altre i els tanco els dos junts. Qui vulgui, aquí es pot posar un marcador, per després saber que heu de picar aquí en el centre, que no us el salteu. Sí? Perquè haureu de picar aquí i aquí haureu de fer un altre grup de 2 mig punts alts tancats junts. Si no, no estaríeu fent l'augment, simplement faríeu aquí una floritura i ja està. És important que aquest espai vosaltres hi piqueu després dintre, com si fos un d'aquests forats d'aquí. Vaig a continuar fins al final. Recordeu, en el meu cas són 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i l'augment. Una altra persona que tingui la màniga més ampla haurà de fer la seva mitja. Heu de fer 4 augments
per fer la forma aquesta de campaneta distribuïts al llarg de la circunferència. Val? Si fos una màniga molt ampla, doncs en podeu fer 5. Sí? Jo, en el meu cas, amb 4 ja em queda bé. Vaig acabar fins a l'últim i us ensenyo com queda. 7, 8. Amb la cadeneta, llavors l'augment em toca aquí. I el que fa 9 faig 2 mig punts alts tancats junts, una cadeneta i en el mateix espai una altra vegada 2 mig punts alts tancats junts. Val? Faig la cadeneta i moc el marcador. Per tenir-ho més clar, el mouré aquí, en aquest centre, que és on faré l'últim grup de mig punt de la volta. Llavors, en el meu cas, faré 4 voltes més i amb això ja tindria acabada la màniga. 4 voltes d'aquests punts més una volta que faré de mig punt alt, només, que portaré la màniga fins aquí. M'agraden les mànigues un pèl llargues. Bueno, ja us he dit per què, perquè tinc sempre una mica de fred a l'hivern jo. Llavors, ara vaig a començar la volta perquè veieu la següent volta després de la volta d'augments, que tot va, ara només són els grups de 2 mig punts alts tancats junts, seguits de la cadeneta, que és l'exercici que hem fet a tot el jersei. El que m'interessa és que veieu què fem quan arribem en els punts d'augment que hem fet a la màniga, que simplement és continuar teixint amb normalitat dintre dels espais que ens anem trobant, tenint en compte que un dels espais ha de ser l'espai que hi ha entremig dels 2 mig punts alts de l'augment, que és aquest d'aquí. Recordeu que aquí hi ha 2 mig punts alts, una cadeneta, 2 mig punts alts tancats junts, i aquí, no sé si es veu, a veure si ho enfoco una miqueta més, veieu l'augment, que estan els dos aquí? Doncs nosaltres hem de picar en el centre. D'aquesta manera provoquem aquest augment. Si ens el saltéssim, continuaríem tenint els mateixos punts. Sí? Perquè hauríem fet aquest i aquest, però aquest no. Llavors, ara continuem fins al següent punt d'augment on farem el mateix que hem fet en aquest. Vaig acabar la volteta i simplement després jo continuaré fent tota la volta fins a acabar la meva màniga, que serà aquesta volta que ve, més 3 més. I la de mig punt alt, que us he dit abans. Val? Ho acabo i us veig al final. Arribo al final de la meva màniga, us ensenyo. Aquí està l'augment i llavors aquí tinc 1, 2, 3, 4 voltes. Em falta aquí un grup de 2 mig punts alts amb una cadeneta. Val, doncs a continuació el que faré és el mateix que he fet a l'altra màniga i al baix del jersei, que finalment, de fet no sé si us ho havia dit o no, sí que vaig deixar tota la volta en mig punt. Vaig fer aquest acabament. Podríeu acabar la màniga així, si us agrada més, sense res. O podeu fer punt baix, o podeu... A mi m'agrada acabar-la així amb el mig punt. Llavors el que faig és, en el següent punt, que és aquest d'aquí, entro en el punt, el mateix que us vaig explicar pel baix del jersei, faig un punt ras, que seria el que em tancaria la màniga. Val? Aquí podríeu tancar la màniga aquí. I ara començaré fent les 2 cadenetes i ja faig el meu mig punt en el mateix punt, que després
serà on tancaré. Aquí posaria un marcador per saber que aquest és el primer punt de la volta i és on tancaré després quan acabi. No el posaré jo perquè el puc identificar. Vosaltres mateixos podeu fer el que us sembli. I ara ja a cada punt, sigui punt o sigui cadeneta, picarem un mig punal. Veieu? Agafant sempre tota la trena, tota la cadeneta que es dibuixa a sobre del punt o cadeneta suelta. A veure, cada vegada, contra més vull apropar la càmera, més cops dono a la càmera també, però ja sabeu que és marca de la casa. Això aniria per aquí. I llavors faríem el mig punt. Sí? Acabo la volta i us ensenyo com la tanquem. Estic acabant ja la segona màniga. Entro en aquest punt d'aquí, faig el mig punt. Dins la cadeneta última, de l'última cadeneta, torno a fer el mig punt. I llavors me'n vaig al primer punt. Això eren les dues cadenetes. Aquí està el punt. A veure, un segon, que m'apropo. I així intento que es vegi una miqueta millor. Aquí tinc les dues cadenetes. El punt és aquest d'aquí. Entro en el punt, en el mig punal, primer mig punal. Faig així i trec el fil per aquí. No faré una cadeneta per tancar. El que faré simplement és deixar vaga aquí i ara la farem. Tallaré el fil i l'acabaré de passar. Sí? I ara anem a tancar amb bonic. Què dic jo? Que és simulant un punt. Passem l'agulla llanera. Llavors, aquí, en aquesta part d'aquí, on hem fet el nostre punt ras, passarem el nostre fil per sota o per dintre del punt següent. Així. I llavors, on hem fet el punt ras, l'agafarem només d'una banda, és per tornar a fer el bucle. Aquí. I enganxarem l'altre punt que tenim al darrere. D'aquesta manera, si us fixeu, no es veu on hem tancat. I ara, a continuació, simplement per la part del darrere dels mig punts, farem passar el fil cap a un costat. Mirarem per l'altre costat que ens quedi tot bonic. I després el faré passar saltant-me un fil, per exemple, cap a l'altre. No fa res si el fil aquest es va enredant i cosint entre els altres. No ha de ser net a nivell de pas, Ens va bé que es quedi un pèl enredadet, perquè així segur que queda ferm i no. I així ja ho tindríem. Ara simplement tallaríem aquest fil. Ui, no sé si s'ha vist, però l'he tallat. Estirem i veieu, ja no es veu absolutament res. I tinc el meu jersei acabat. Ai, aquí és que d'aquesta manera no es pot veure, però us ensenyaré fotos i així veureu com ha quedat. El tema és... Ara vaig aquí a la part de dalt. Us en recordeu a l'inici? En l'inici farem el mateix que hem fet ara.
repeteixo, agafem el fil, el posem a l'agulla i llavors me'n vaig, havia passat el fil per aquí, me'n vaig com enrere en el punt anterior, que és aquest d'aquí, i faré aquest dibuixet i passaré només per dintre del fil de la baga del darrere de la cadeneta aquesta d'aquí, per dibuixar i que no es noti on està el tancament. Llavors ara simplement agafo el fil i el passo enrere per la part de dintre, agafant els mig punts als d'inici i el vaig amagant. En el moment en què si tenim el fil molt curt, el que podem fer, ara jo l'he passat cap aquí, el que podem fer és primer passem l'agulla, tot el que puguem, una vegada l'hem passada, agafem el fil, l'enfilem, a veure si sóc capaç, l'enfilem i llavors el tornem a estirar. I ja ho tindríem. Val? Aquí tallaríem el fil i això ja no es veu res. A veure, intento que es vegi, Tenim el coll, màniga, que és la que acabem de fer ara, l'altra màniga, que la tinc per aquí, que encara no... Ai, és que se m'ha enganxat la llana a la taula. A veure, l'altra màniga, que encara he d'amagar el fil sobrant, com hem fet. I després tot això seria jersei fins a arribar a la part de baix, que també veieu és més ample, sí, veieu que fa la forma aquesta, i que encara tinc que amagar aquest fil, que ho faré igual que he fet amb els altres. Veieu que està acabat amb el mig punt, tota la volta de baix, però ja us dic que això ho podeu deixar com vulgueu. Val, doncs fins aquí el tutorial del jersei. Espero que no us hagi fet massa llarg, que us entrin ganes de fer-vos el vostre jersei i res, ja sabeu, feu ganxet, que feu salut i compartiu aquests vídeos que crec que poden ser molt interessants per molta gent, que els faig amb molt amor. Vale? Bueno, fins la propera. Adéu. Ja us compartiré les fotos.